Solsona Informació. Hola, sigueu benvinguts al recull del Solsona d'aquesta setmana. Divendres 15 de setembre de 2023, Solsona número 1349. Doncs bé, amb aquest Solsona, ja us ho podeu imaginar, hi ha el recull de tota la festa major de Solsona. Els actes, els parlaments, els protagonistes, la canalleta, els balls, tot el que s'ha fet de nou, el jovent. Solsona que estic segur que amb els anys tindrà la seva gràcia de tornar-lo a veure. Més coses. També hem parlat amb el protagonista de la redada que hi va haver diumenge passat. Diumenge passat, la Guàrdia Civil de Solsona van fer un escorcoll amb un domicili buscant armes. Bé, us ho expliquem, la notícia que va passar. Agafeu el Solsona, que no us l'acabareu d'una sentada. Va, anem. Cada divendres a la teva llibreria.